A veure quin número surt. El 64, que escolta bingo. Però si no hi ha ningú. Estic segur que han marxat a comprar loteria de Nadal. O al casino. O potser millor en sortim de dubtes. Creus que en temps de crisi la gent inverteix més als jocs d'atzar? Doncs crec que sí, perquè tu jugues i és una manera de que si et toca poder intentar solucionar la situació en què estàs. Jo abans anava al bingo i amb la crisi ja no hi vaig. La gent en temps de crisi gasta més amb la loteria, amb la 11... La gent a l'època de crisi intenta treure diners d'on sigui i l'atzar doncs, és una oportunitat que poden tenir. Si tens menys diners, menos tens per gastar. Yo creo que sí, yo personalmente juego más, la gente arriesga más. Al fin y al cabo saben que no le va a tocar porque tiene la gente más posibilidad de caer un rayo que le toque la lotería. No en tinc gaire idea perquè jo no hi jugo amb aquestes coses. Si te das una vuelta un fin de semana, la gente para vicios tiene. La gent que no en té no continuarà jugant perquè no disposarà, perquè necessita gastar diners en menjar. Al llarg de l'any es mouen milions d'euros en jocs d'atzar. Uns ho fan per divertir-se, uns altres per fer-se rics.